Hola, aquest és el Guim, és el meu nino, i m'agrada molt jugar i jo soc molt bé. Aquest és el George, que m'agrada jugar amb el George, és com un personatge de l'iPad i me passo superbé amb l'hospital de Gucci. Aquest és el Guim, ai no, és el George, no, aquest és el Jordi, que m'agrada molt jugar i som molt bona, mi mare. Aquest és el Peppa Pig, també com us heu explicat abans del George, i m'agrada molt jugar a l'hospital. Gràcies. Aquesta és la Sofia, que és molt bona i m'agrada molt jugar. Estic molt contenta. Gràcies. Aquesta és la Peppa Pig, que us he explicat com abans. Hi ha una ambulància i me passo superbé. Això és el que m'agrada. Aquest és el Jordi, que és molt guai i me passo superbé. Adéu. Aquesta és la Mama Pig i me passo superbé a la Mama Pig. És el que m'agrada. Aquesta és la que m'agrada molt jugar i m'agrada superbé. Això és el que m'agrada. Aquest és el Jordi, que m'agrada molt jugar. Tots se diuen Jordi? No? I aquest Jordi? Aquest Jordi o No, aquest aquest Jordi? es diu Guim. No, Guim no és aquest. No, perquè aquest és el Joel. Ah, i aquest? El Tomàs i el Ferran aquest. Ah. Adéu. Ara ens expliques com és el teu hospital de metges? No, sí, ja. L'hospital de metges és com així de portes així, que és el de baix i el de dalt. De los pisos. De los pisos i és molt guai. Això és el que m'agrada. I què té, a part dels dos pisos? Té unes coses de metge i un ordinador aquí, una taula, Espera, que no es veu. Ai. un ordinador, unes lliteres, un cafè, una tauleta, enviant cartes, Sí? d'enviar cartes, i Mhm. ara començaré per aquí. Però aquí hi ha un dibuix a la part i un... A veure, dona-li la volta a la caixa, a la casa de metges, a l'hospital. I aquí està un això, Aquí està, els ossets. aquí està l'altre. Està l'altre! Molt bé. I a veure com fiques a la Pepa i com jugues amb la Peppa Pig i Papa Pig i Mama Pig. I mira. Hola, jo soy el Francesman. Ara us ensenyaré l'areval. La part de baix, ¿vale? L'areval. Això és l'areval i això és l'areval. Que xulo, està I quedat. les finestres i les altres finestres. Aquí hi ha unes plantetes amb gespa i en el baix del costat. Molt Veieu? bé. Veieu això? Anda, aquí hi ha la porta, no? Aquí hi ha la porta, mira. Per entrar a l'hospital, no?
entra al hospital. Molt bé. Aquí hi ha les ventanes, ho veies? Finestres. I aquí hi ha la creu d'hospital, i aquí hi ha l'ambulància, Nino, i aquí hi ha com se fa Ah, mal, qué bueno. i ja està. Una camilla. Sí, Ok. és una camilla. Si algú té mal al carrer, mira, ja va fent per aquí, A veure, fes-ho amb el George. vale? Imagina't que el George s'ha fet mal. Bona foto. Nino. ¿No lleva conductor esta ambulancia? Bueno, ara vull. Porque se ha puesto el conductor en la cama. No, que no es el conductor. Aquest és el... Pensaba que era el George el que se había hecho daño.